Imaginem que tenim un cilindre de doble efecte i un pulsador. Desitgem que quan el cilindre estigui enrere i es premi el pulsador, comenci a avançar fins al final del recorregut. En canvi, si el cilindre està avançat, el pulsador ha de fer-lo retrocedir. I tot això sense fer servir detectors de fi de cursa. Ens caldrà una vàlvula biestable per controlar el cilindre, però no podem controlar els dos pilotatges de la vàlvula amb un sol pulsador. Per això farem servir una vàlvula auxiliar per memoritzar el sentit i emprarem la pròpia pressió que mou el cilindre per commutar-la. Però aquest circuit té un problema de funcionament. Imaginem, per exemple, que el cilindre està enrere. La pròpia pressió que el fa retrocedir ha commutat la vàlvula. Si ara premem el pulsador, s'activa l'avanç i el cilindre surt, la qual cosa activa immediatament el retrocés si el pulsador està premut, de manera que el cilindre mai farà desplaçaments de tot el seu recorregut. Una alternativa seria afegir detectors de fi de cursa, però anem a veure'n una altra. Si el pulsador ja no estigués premut, el problema no existiria, ja que els pilots només reben pressió mentre premem. Anem a fer que el canvi de la vàlvula quedi bloquejat mentre el pulsador està premut. Veiem que la vàlvula de memorització té pressió pels dos costats, mentre el pulsador està premut. Per tant, no commutarà. Veiem el funcionament d'un cicle complet. Imaginem que en la situació inicial el cilindre està enrere. La pròpia pressió que arriba al cilindre fa commutar la vàlvula auxiliar. Quan premem el pulsador, commuta la vàlvula principal. I, per tant, el cilindre comença a avançar. Ara, la vàlvula auxiliar rep pressió pels dos costats. Per tant, no commuta. Quan deixem anar el pulsador, desapareix un dels senyals i commuta la vàlvula, quedant tot preparat per al següent cop que premem. Si premem, commuta la vàlvula principal i el cilindre començarà a retrocedir. També arribarà pressió als dos costats de la vàlvula auxiliar, fins que deixem anar el pulsador. Si deixem de prémer, commuta la vàlvula auxiliar, que queda preparada per al següent cicle.